Tirana en la pura. Ah, en la Con la pura ya no sale. A ver si salgo la pura de una vez. Americano. Así, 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 es más. Ara veus? Ara Trae. Jo te la veig aquesta que guanya. Jo te la veig aquesta que guanya, vull dir, fes la foto bé, que surti bé, perquè si no m'acaba manera... Dani, Josep! Viste les paelles? El cava per quan? No, perquè Marcel, cava el Marcel. Cava, que no, Hombre, es que tú ibas a explicar. No, deixa-ho estar, deixa-ho estar. Jo ho faré. Més, no d'això? De què? Vale, doncs mira. Què fico aquí? No, ficaré aquí. Aquest plat, no, per dir mateix, una mica no gaire. Doncs apa, fins després. Perquè tu que escolleràs dins, que